en padrí? Veure passar els records, ara que s'han convertit en aigua. Bona tarda tingueu. Avui, a Desconfinem la història, des del Segre Rialb, us aproparem a les terres baixes de l'Alt Urgell i al nord-est de la Noguera, unes terres conegudes com el Segre Mitjà. Unes terres que van veure la seva afectació ara fa 20 anys per la construcció del pantà de Rialb. I aprofitarem l'avinentesa per explicar-vos quelcom de l'exposició Segre Endins, que durant aquest any estava en marxa i s'ha vist suspesa per la Covid. La seva itinerància ara havia d'anar a Peramola i a diferents entitats i pobles de la província de Lleida i de les comarques de la Noguera i de l'Alt Urgell. Així doncs, us presentarem una sèrie d'imatges d'aquesta exposició que es compon de 2 canals, de plafons expositius i d'un documental, i aprofitarem l'avinentesa d'estar en aquest programa per explicar-vos quelcom del que ens diu aquesta exposició i els seus plafons expositius. Han passat 20 anys. El dia 14 de febrer de l'any 2000, l'aleshores ministra de Medi Ambient, Isabel Tocino, inaugurava la presa del pantà de Rialb i tancava al mateix temps un llarg període de protestes, pors, temences i profundes amargors que van acompanyar la construcció d'un dels principals embassaments de Catalunya. I sense cap mena de dubte, el pantà que ha aixecat més polèmica i ha encès més els ànims a causa dels seus efectes de la població local. Avui, 20 anys després de la inauguració de la presa, Segre Endins pretén difondre el record de tot allò que queda negat del pantà, les formes de vida de les terres del Segre Mitjà, que van desaparèixer en nom del progrés, però també per la construcció del pantà. També veureu que ens interessa el procés de construcció, els projectes, les reaccions i resistències que constituïren un dels principals focus de protesta cívica de la província de Lleida des de l'inici de la transició, amb la idea de dibuixar i explicar el record de tot allò que han estat aquestes terres del Segre Mitjà durant el darrer mig segle. La vall del Segre Mitjà. Després de travessar els estrets passos prepirinencs de Tresponts i la Garanta, el Segre, entre les poblacions d'Oliana i Ponts, segueix direcció sud per terres de relleus més suaus, alternant amples planes i meandres típics dels cursos mitjans del riu. Al llarg dels segles, aquest tram de la vall del Segre ha estat un corredor natural entre el Pirineu i les Terres Baixes, com en donen testimoni els vestigis arqueològics i sobretot les poblacions que s'hi van establir. A la imatge podeu veure les àmplies planes que tenia la vall del Segre, amb Tiurana, pobles que miren a la carretera, l'antic hostal de Bassella i una sèrie de masies i masos disseminats escampats per la vall. Al Segre hi passava la vida. El Segre era el lligam entre els pobles que unia a través del seu curs. El riu era també una important font de recursos alimentaris i d'esbarjo pels seus veïns i pels estiuejants. El riu era considerat un dels millors trams de pesca de truita, com sabien els pescadors locals i els nombrosos visitants que venien expressament a pescar els caps de setmana i en jornades de vacances i omplien hostals i restaurants. A part de la possibilitat de proveir-se de peix, el riu nodria les bones hortes conreades, amb l'aigua conduïda per segles i regueres, o també feia possible la farina o la llum elèctrica a diferents pobles i masies. Aquesta vida, avui en dia enyorada per qui la va viure, va emmudir per sempre sota les aigües del pantà. A les imatges també veiem el pas de barca,
passant el riu Segre amb la barca a l'indret de la central entre Pons i Gualter, barca a l'alçada de Rumbau, al servei de pas del Segre entre Oliana i Peramola, la barca de Tragó, el bany, també molt típic del Segre mitjà, les tardes de bany, les tardes de pesca, de casa al tros i del tros a casa. El conreu de l'horta era la principal dedicació agrícola, aportant aliments pel consum propi i per la seva comercialització als mercats de Ponts, de Solsona o d'Oliana. A banda de permetre conrear tot tipus de verdura i de fruita als horts, l'aigua del Segre regava els camps de patates, de blat de moro, de blat, d'eufals, de naps i també de les preciades mongetes del Canxet. L'anar al tros a treballar marcava el ritme dels dies. El femar, el sembrar, el segar, l'arrencar patates eren activitats lligades a la terra des de temps antic. L'escola. Degut al pantà de Rialp, les escoles, i sobretot Tiurana, va veure com l'escola passava al forrellat l'any 1994, davant del panorama d'haver de marxar de casa. Abans havien tancat, per aquella política de concentració educativa, les escoles de Baronia de Rialp, Bassella, Castellnou de Bassella, Aguilar i del mateix Gualter. Quedarien obertes les escoles d'Ogern, Peramola, Oliana i Ponts. Tradicions i festes. Les manifestacions culturals marquen la vida en els pobles al llarg de l'any i destaquen les tradicionals festes senyalades de caire religiós, siguin ja aplecs, ermites, les benediccions de terme, els vots de poble o les processons. També tenen un caràcter singular i notable les celebracions de la festa major i les altres festes marcades en el calendari d'una manera molt més general, com el Carnestoltes, amb les activitats que hi van relacionades, com són els ranxos o els dinars de Carnestoltes. Però amb el pantà, alguns pobles van veure com s'acabava la participació, com s'acabava la trobada, l'aplec, el pregó, la rotllana de ball, les caramelles, les fogueres de Sant Joan i de Sant Pere. El batec cultural va fer silenci sota l'aigua i les imatges, avui en dia, mirades i guardades com a preuades relíquies, són testimoni. A les imatges veieu la festivitat de Corpus a Oliana l'any 1950, al ranxo de Gualter l'any 1958, tradicions que encara perduren avui, com també al ranxo de Ponts, i d'altres que s'han perdut, com són les caramelles i les processons de l'antiga Tiurana. La proposta del pantà. La inauguració del pantà d'Oliana l'any 1959 posa en evidència les contradiccions entre els interessos dels regants i el de les productores elèctriques. Si els primers prioritzaven la reserva d'aigua per poder regar, les segones necessitaven desembassar per produir electricitat. Per canalitzar les pressions i ordenar els diversos projectes, l'any 1964 es va crear la Comissió d'Estudis del Plan del Segre, amb l'objectiu d'ubicar possibles embassaments a la conca mitjana i alta del riu. Es van plantejar l'estudi de 6 embassaments nous, entre els quals la Clua, que recuperava un vell projecte de 1916. Finalment, i malgrat l'increment de les terres anegades que implicava la proposta del pantà, Rialp fou aprovada l'any 1972 i es comença a redactar el projecte executiu. A les imatges també podeu veure els aiguats que va patir la Vall del Segre Mitjà el 1982, amb imatges de Ponts i Oliana. Construir una carretera nova. La construcció del pantà havia d'anegar una xarxa de comunicacions i de serveis que discorria pel fons de la vall, amb totes les complicacions que això implicava en la viabilitat d'aquest sector. L'any 1985, el ministre d'Obres Públiques assumia el compromís de la construcció de la variant de la comarcal 1313, que havia de garantir les comunicacions una vegada construït el pantà.
El nou tram de carretera s'inaugurava el mes d'agost del 92, pocs mesos després de la col·locació de la primera pedra del pantà de Rialb i poc temps després dels Jocs Olímpics de Barcelona, en què la Seu d'Urgell acolliria les proves olímpiques d'aigües braves. La construcció del pantà. La construcció de la presa del pantà de Rialb s'endarrerí molts anys per qüestions de caire força divers. La ferma oposició a la construcció del pantà, encapçalada per les administracions locals i els veïns més afectats, va ser el principal factor d'endarreriment. No obstant, complicitats polítiques a tots nivells van acabar donant llum verda a la construcció del pantà, avalada pel veredicte favorable del Tribunal Suprem l'any 1984. El 8 de febrer del 92, Josep Borrell col·locava la primera pedra de la presa, amb l'absència dels alcaldes dels municipis afectats i enmig de protestes veïnals. La presa fou inaugurada per la ministra de Medi Ambient del govern Aznar, Isabel Tocino, el 14 de febrer de l'any 2000 i la central hidroelèctrica es posaria en marxa l'any 2006. Pantà no. A partir de la tardor del 74, en fer-se pública la substitució del vell projecte del pantà de la Clua per la nova iniciativa de Rialb, les protestes van prendre força davant d'una realitat que afectava molta gent i amenaçava ennegar diversos pobles del Segre Mitjà. L'oposició a la construcció de la presa de Rialb va ser el primer moviment modern d'aquestes característiques basat en una àmplia mobilització que assolí una gran repercussió mediàtica, amb assemblees, manifestacions, talls de carreteres i protestes. A les imatges observem la manifestació multitudinària que va tenir lloc a Ponts contra el pantà de Rialb l'any 1986. També tenim la protesta de rebuig al pantà a la localitat de Bassella, convocada per la Comissió de Seguiment i Estudi de la Regulació del riu Segre, que els manifestants tallaren el trànsit de la comarcal 1313. Sense casa i sense història. Aquests foren els efectes més dolorosos de la construcció del pantà i provocaren l'oposició més amarga visible en les accions de protesta. Les aigües del pantà havien de negar els nuclis de Tiurana, Miralpeix, Castellnou de Bassella, La Clua, Bassella i Aguilar de Bassella, i una sèrie de cases, caserius i masies disseminades per tota la vall del Segre Mitjà. La població afectada va ser de 97 famílies, amb unes 426 persones en total. El patrimoni arquitectònic. La Confederació Hidrogràfica de l'Ebre contemplà la salvaguarda del patrimoni arquitectònic que quedaria submergit. Així es van dur a terme treballs d'excavació, trasllat i restauració de monuments. Es van actuar a les ermites romàniques de Sant Martí de la Clua, Sant Gervés de la Torre i Santa Eulàlia de Pomanyons. També es van dur intervencions arqueològiques en jaciments històrics, entre els quals destaca el dolmen de Sols de Riu, del Perotillo, que van ser traslladats i emplaçats a diferents indrets. Els pobles en un mapa nou. I aquí destaquem el poble de Tiurana, que va ser un dels més afectats i que va implicar també el seu renaixement de nou, aixecat de nova planta a l'indret de la seva patrona, l'ermita de Solers. Bé, i amb aquesta imatge hem arribat al final del programa d'avui. Informar-te que en el nostre canal de YouTube, Segre Rialb, pots visualitzar l'entranyable documental Segre endins, l'abans i el després de la presa de Rialb. És un documental que dura uns 30 minuts aproximadament i que complementa l'exposició i complementa els plafons expositius que has pogut veure durant aquesta estona.
i és 100% recomanable. Gràcies pel teu interès. Esperant que hagis passat una bonica estona i hagis après quelcom més de les terres del Segre Mitjà. Gràcies i fins una altra.